els acords, que són extensos i que s'han llegit, i per tant no cal entrar als acords, sinó posar en context la moció i sobretot fer èmfasi en la situació que estem vivint a molts municipis d'aquesta demarcació. D'una banda és conegut, a partir de la bombolla, de l'esclat de la bombolla immobiliària, jo ja no sé si dir de la possible segona bombolla immobiliària pel camí que anem, perquè de vegades sembla que no hem après prou d'aquesta crisi i estem vivint en algunes ciutats i pobles d'aquesta demarcació com la pujada del preu del lloguer és increïble o és exponencial. No cal posar exemples perquè crec que tothom té aquests exemples en el cap, però el que és cert és que és molt important actuar d'una manera immediata i coordinada per part de totes les institucions. Aquest no és un problema que podem entomar exclusivament des dels ajuntaments, ni tan sols exclusivament des del govern de l'Estat o exclusivament des del govern de la Generalitat. I per tant, el que pretén aquesta moció és demanar aquesta necessària, a través dels diferents acords, aquesta necessària coordinació entre totes les administracions per fer possible reconduir el que una altra vegada torna a ser un problema molt gran. Està molt clar que de la crisi sí que hem vist que cada cop es fa de manera més imprescindible treballar tot el tema del mercat de lloguer immobiliari. També hem vist que, malauradament, el que hauria de ser el dret a l'accés universal a l'habitatge és un dret que es lamina contínuament i encara veiem en aquest moment, que sembla que estem sortint de la crisi, o això diuen les xifres macroeconòmiques, que moltes famílies continuen perdent el sostre habitual i quotidià que tenen. Per tant, la situació és la que és una situació complicada, hem viscut moments molt difícils, els preus de l'habitatge van baixar, del lloguer també, però una altra vegada tornen a pujar d'una manera increïble. I en aquest moment, crec que la moció, si la posem en context, arriba en un bon moment per les converses i sobretot per les notícies que tenim. La darrera, la que vam tenir de les declaracions del conseller Calvet ahir mateix, en el que a partir de les converses que es van iniciar entre el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat, aquestes podrien fructificar amb un acord, diuen, interpretatiu, i per tant el govern de l'Estat retiraria una part dels recursos sobre les lleis d'habitatge que es van aprovar durant la legislatura passada en el Parlament de Catalunya. Si això és així, que esperem que sí, aquesta és una bona notícia. Ara el que caldrà és no només aixecar la suspensió, si es produeix, que esperem que es produeixi, sinó fer-les efectives. Necessitem fer-les efectives. I jo crec que hi ha poca cosa més. Recordar, com deia, que és, i torno a insistir, que és imprescindible el concert del govern de l'Estat, del govern de la Generalitat, dels ajuntaments, que és cert que a darrera hora hem introduït una nova esmena que va alineada amb el que pensem que les Corts Generals i també el Senat, i si pot ser via l'aprovació dels pressupostos generals de l'Estat 2019 hauria de ser, és aquesta possibilitat de que els ajuntaments dels municipis principalment afectats puguin acabar limitant d'alguna manera el preu del lloguer. Estem parlant en alguns casos de lloguers que superen pràcticament la mitjana als 1.000 euros, quan tenim molta gent i moltes famílies que els seus ingressos amb sort poden arribar a aquests 1.000 euros mensuals, i per tant tenir un sostre per poder viure s'està convertint en un autèntic luxe. De manera que el context és aquest i torno a dir, només pot ser per acabar anunciar que si no hem entrat ja, estem a punt d'entrar també una pregunta al govern de la Diputació de Barcelona per escrit, que esperarem també que ens puguin respondre per escrit, sobre el nivell d'execució de la partida que en els pressupostos 2018 s'havia de destinar per poder donar suport als ajuntaments en matèria també d'habitatge. Pensem que les notícies que venen de fora poden ser positives, esperem que es concretin. Pensem que aquesta moció també pot ajudar en aquest camí de la coordinació necessària entre diferents administracions i també ens hem de preguntar a nosaltres mateixos què és allò que hem fet amb aquelles partides que van decidir aprovar en matèria d'habitatge en els pressupostos de la mateixa Diputació.